A la zona boscosa que hi ha damunt de Sa Caleta, a Sant Josep, trobem un cementeri clandestí. Amb aquestes vistes descansen moltes mascotes a les quals els seus propietaris els han posat flors, fotografies i fins i tot làpides. La llei prohibeix soterrar cans o gats per evitar la contaminació d'aigües subterrànies, però algunes persones decideixen fer-ho perquè a Eivissa només hi ha una opció després de la pèrdua d'una mascota. Llevar-la a una fossa comú que està en el vertedero de Canaputxa, en la part de residus especials. La pot portar el mateix propietari o un intermediari que cobra uns 60 euros. També ho fan alguns veterinaris. Hi ha persones que desitgen cremar els animals i conservar les cendres, però això ho han de fer fora de l'illa. Después de llevar viviendo con nosotros 19 años, decidimos de que necesitaba un final feliz, no simplemente meterlo en un agujero. Vimos que en Palma había un crematorio donde quemaban mascotas. Nos pusimos en contacto con ellos, trasladamos a mi perro hasta Palma y allí fue incinerado. L'any passat una empresa de Mallorca va tractar d'acostar aquest servei a Eivissa. Intentó hacer un servicio regular para recogerlos y ahí se podía elegir entre pues, una incineración colectiva o una incineración individual con la diferencia de precio habitual, pero unos precios lógicos. Lo que pasa es que parece que económicamente esto no funcionó. Actualment aquest servei només ha quedat per a persones d'alt poder adquisitiu, ja que pot costar més de 1.000 euros.